Bé, hola a tothom, nou cementiri. Hem sortit bastant corrents de dins del castell, més que res perquè feia molt vent. I hem decidit, bueno, feia vent, plovia, i hem decidit anar... Mira, a un bon lloc. Anar al cementiri, que està al costat del castell, és el cementiri antic. Bueno, làpides antigues, bueno, són antigues, atendre'n, són antigues, el que passa és que la gent enterrada força recent. El cementiri sempre és un indret per conèixer molt la història d'un lloc. No sé si, bueno, més endavant us penjaré el vídeo del cementiri de Budapest, un lloc espectacular, molt ampli, al mig d'un bosc, les làpides al mig d'un bosc també. I en aquest cas és, diguem que al mig de, si al costat d'una fortalesa medieval, tot molt apretat, molt poc espai. En cas on hi ha tres cementiris, aquest aquí és l'antic, hi ha dos més repartits per la ciutat nova, i aquest doncs és el, diguem, l'antic, per entendre'ns. És, com deia, una forma de conèixer la història d'un país, d'un poble, d'una ciutat, el que sigui. Us recomano fer visites a Montjuïc, a les Corts, per conèixer la vida del barri, la vida de la ciutat. És molt interessant. Però vaja, en aquest cas és força petit. Tot és bastant apretat, bastant igual. No sé si us hauré explicat res sobre Occitània o sobre Catalunya Nord en aquest vídeo, però heu d'entendre que són dos territoris culturals que han estat massacrats per França i per Espanya també. Sobretot Occitània per França i Catalunya per França i Espanya. Per tant, són cultures que han estat molt perseguides. Els idiomes estan prohibits, català no és oficial. Es troben detallets d'occità a Occitània. Això, Carcassona, és Occitània. I hem trobat una botiga turística on hi ha algunes paraules escrites allà en occità. Vull dir, és molt difícil veure. I aquí trobem cognoms. Família Rocafort. Aquí, per exemple. Si trobem cognoms que ens sonen, en són molt propers, són o occitans o catalans directament, que han estat traduïts, bàsicament, al francès. És una mica el que passa a la Catalunya Sud, a Barcelona, per exemple, que els funcionaris moltes vegades no sabien parlar català i traduïen directament i literalment el cognom al castellà. Per tant, tenim moltes variacions d'un mateix cognom, alguns escrits en català i altres variacions que sonen més en castellà que altra cosa. Però aquí veiem una cosa similar. No només que era... Mira, he tornat als mateixos passos. Rocafort, no sé si es veu. Però és una cosa similar, és a dir, hi ha una traducció sistemàtica dels cognoms, dels noms, al francès, per evitar que certes cultures en quedi rastre, com la cultura occitana, que gairebé no en queda pràcticament res, i el català del nord, que ha tret d'alguns focus de resistència, en queda molt poc, i és molt difícil que tiri endavant en les condicions actuals. Òbviament, tot el context polític pot ajudar molt, per això fa un parell d'anys, un parell o tres anys, França que va fer va ser unir Occitània i la Catalunya Nord. Així ni un ni l'altre, si votessin qualsevol cosa, sento altaveus, si votessin segons què, com els del sud, doncs no ho vots mai com per tirar endavant cap sol·licitud d'independència ni d'annexió a Catalunya Sud. També és una forma de control. Aquí hi ha un cognom que és català directament, no sé si aquí, per aquí està català. Per això dic que pots entendre molt visitant un cementiri, però molt. Pots saber molt de la història, molt més del que t'expliquen els llibres o del que et diu la història oficial o oficiosa, en segons quins casos.
A part de que el tema arquitectònic és brutal, penseu que molts cops són imatges brutals, els núvols aquí darrere, molts cops ens fotem un merder, val? Perquè a vegades diem, hòstia, l'església el que és una espècie de musa per molts, i també morts per la França, coneixen molt també França i religió, que és, al final és nació, política, nació, nacionalisme i religió. A vegades el nacionalisme està en coses normalitzades pels governs, com ne vulgueu, per la societat en general. No sé si veieu, és curiós, aquest cementiri té una làpida grossa i tot ple de recordatoris de diferents persones de dalt. Com si hi hagués més gent aquí o no ho sé. Mira. On estava? Aquí. Millet. No deixa de ser Millet. És a dir, hi ha molts cognoms que recorden, o que directament són traduccions al francès o altres al castellà. Aquí he trobat algo que tenia cognom castellà, o sigui, una traducció en castellà d'un cognom català. És coses... Per exemple, quan vaig anar fa 2 anys també a la Catalunya Nord, a Prada, a fer la Universitat de Català a l'estiu, vaig trobar que feia una espècie de recordatori al Pau Casals. Vaixeu Pau Casals, que bueno, va recórrer, es va exiliar també, etc. A Catalunya Nord, en principi que parlen català i parlen francès, i però no era un recordatori a Pau Casals, era un recordatori a Pablo Casals. Havien agafat el nom en castellà, l'havien ficat com si fos un castellà, no pas un català. Vull dir, són... al final són manipulacions que trobes de segons quins estats a segons quines cultures. I puteja bastant, més que res, perquè al final les cultures tendeixen a oblidar que existeixen i passen a formar part de les cultures que han fet que s'oblidés aquella cultura. Però és molt complicat, però això que ho diu del cementiri, tindrem molts vídeos per endavant de parlar del tema, si voleu. Negre de mot, perfecte. Família Vidal. Molt bé. Doncs, que ho diu l'experiència.